La guia per acompanyar les persones malaltes de càncer es va crear per diferents objectius. Primer, sensibilitzar a totes les persones que formem part de l'organització i sobretot per acompanyar les persones malaltes de càncer i acompanyar també a les persones que han d'acompanyar aquestes professionals. Quan et diuen càncer, o sigui, jo vaig patir càncer, se'm va diagnosticar, se't para tot. Perquè tu tens uns plans, unes vacances, un vull fer, un estudiaré, de sobte diuen no, tiempo muerto. De vegades a la família no li pots explicar segons què, no? I sí que amb una amiga o amb una companya de feina que tu a cada dia estàs prenent un cafè o l'estàs veient, li pots dir, hòstia, em fot això, que no pugui fer això, que no pugui fer allò altre. Quan ens ocupem al treball hem d'anar mica en mica, no volem córrer. Que allò és una de les coses que allò m'ha costat i em costa. Un cop torna a entrar dins de la dinàmica d'equip i de més, evidentment, primer de tot vigilància de la salut per veure quines restriccions n'hi ha i poder fer una adaptabilitat del seu lloc de feina. És una malaltia, però que no deixem de ser nosaltres, que continuem sent la mateixa persona i amb les mateixes ganes de lluitar. Nosaltres, almenys com a equip hem fet, sí que preguntar, sempre preguntant a la persona que en aquest cas tenia el càncer de si ho podíem comunicar a l'equip o no. Hi ha hagut companyes que han dit que sí, hi ha companyes que han dit ho sap qui ho ha de saber, i això s'ha de respectar. I el primer objectiu és el compartir, l'abraçar que torni la persona una altra vegada a casa. Quan venim d'una malaltia o d'un càncer, clar, la nostra forma física no és la mateixa. Et protegis en tant, ho tinc que dir aquí, la meva companya, que no donava feina. Llavors sí que a mi això em va costar, no? Vas a treballar de cop amb la jornada completa de 8 del matí a 3 de la tarda quan portes un any sense treballar, però a més amb proves mèdiques, quimios o ràdios, doncs no es pot començar així a lo salvaje. El que toquem dia a dia, que són les tècniques, són espectaculares. O sigui, és que no puc dir una altra cosa, la veritat. Espectaculares, tant com a persones, com a la feina, com tot. I les companyes que tenim. Bueno, és això, tenir la confiança i tenir la importància també d'un equip estable per poder donar resposta a aquest acompanyament.